Hola, jo sóc l'Ariana i sóc agent immobiliària aquí, a Mont Penedès. Per nosaltres, un habitatge bonic és molt més que només una façana o un contingut. Un habitatge bonic és una llar on passen coses especials i és un lloc únic que es mereix ser tractat com a tal. Per això cuidem el detall, intentem sempre assessorar, acompanyar, anar més enllà en tot el que fem, donar la màxima transparència i ser humans abans que qualsevol altra cosa. Quan diem que a Mont Penedès us cuidem i assessorem en tot moment, ho diem de debò. Hola! Què tal? Com estem? Tal i com nosaltres ho veiem, o com jo ho veig, des del moment en què comencem a treballar junts, entres a formar part de la família de Mont Penedès. Llavors, ets part de nosaltres, ets part del nostre equip i no et deixarem mai de la mà. T'acompanyarem sempre, intentarem assessorar-te i estarem sempre en contacte. I em sento molt afortunada de poder dir que els paisatges de l'Alt Penedès i el meu cotxe són com la meva segona oficina, la veritat. Hello? Morning! Tinc molta sort de ser on soc, la veritat, i no em vaig enlloc més. I com tota màgia no la podem fer mai una sola persona, us vull donar la benvinguda allà on tot passa. Benvinguts a casa nostra. En conclusió, podria semblar que estic enamorada de la meva feina, i d'una manera així és. I és que estic enamorada de la manera en què fem les coses i de la manera en què cuidem els detalls. Així que, deixa'ns que t'enamorem.